Adiu, benvinguts a l'Infoc. Us contacto Isabel Ducós, presidenta del Cercle Cultural de Dunos, per dir i denunciar les quinzenos Jornados Occitanos de Dunos, organitzades per elles, del 16 al 18 de novembre de 2007. El cos un divendres, un dissabte i un diumenge. Les jornades van començar la noche de divendres amb l'acerado de Contes i Faulos a la Bimbolo, amb els contaires Teresa Duverger i Marceu Esquieu. Après hi haurà els concerts de Rocino de Peiro i de Tres a Cantar. Dissabte matí, una excursió vos ballarà l'ocasió de fer una classe a l'encop d'història, toponimia i gastronomia. A 2:30, Cristian Peire Bedel presenta el diaporama Memòria Occitano del Roergue i a la noche un ballet. Diumenge celebrarà una messa Jordi Passerat, mas cal dir a totes aquelles més crescents, ateus, agnòstics, protestants, jueus, que va ser una messa celebrada i cantada amb el concurs de la Coralo del Brullès. La darrera activitat és un espectacle folclòric amb els dansaires del Brullès, la cabreta del Nau Roergue, els camos de boi i els aganits del Brullès. Cal pagar l'espectacle, 10 euros. Endemà hi ha un lliure accés a l'Hostal Occità, que és l'Osseti del Centre Cultural, i a la biblioteca, amb 700 subratges a consultar en occità o sus la cultura occitana. El telèfon per s'entresenyar és el 05 603 39 61 604. La Pedrera vos ofereix la mostra Passió i negoci, l'art a la Venècia dels segles XVII i dels següents, fins el 27 de gener, amb unes 130 obres d'un pintura, dissenys, gravadures, escultures i llibres. Hi han trobat obres originals de Tintoretto, Veronese, Canaletto, Jacopo e Leandro Bassano, Francesco Maffei, Francesco Sansovino, Andrea Palladio, Giambattista Piranesi. La toca de la mostra és de vos mostrar les característiques màgers de l'art venecià de l'època, i les aportacions a l'art europeu, d'aportacions importants, malgrat que al segle XVIII senta menys la decadència política i socioeconòmica de la Serenissima. Mas a l'encop, Venècia, la ciutat mite, contunyet de Dardallà, son imatge és un art al delai. La raó és una plaga, la mateixa horror plaga que patissem els barcelonins d'avui, el turisme, la turistallo. Per això que fugueren els venecians del segle XVIII que inventaron el souvenir, les edicions el vedut, el capricci. Les obres de la mostra nos venen de 40 museus, biblioteques, arquius i col·leccions particulars. La Pedrera és el 92 de la Promenada de Gràcia, una mostra per la mancar pas. L'Associació pel Desenvolupament de l'Escrit Occità nos anuncia l'aparició d'un nou escrit de Peire Pesameso i una brocadura de 600 pàgines en pitjor format que s'edits La Santa Trinitat. Costa 6 euros d'ets i parlo de l'islam en l'Europa d'avui. Cal saber si l'islam és compatible amb la democràcia i laïcitat? Al rebat dels esdeveniments que hi sent ara per ara, si en Espanya, si en França i per la planeta tota, aquesta és la qüestió que se pausa l'escrivà Peire Pesameso. Nos dits calques muts per presentar l'obratge. Dits, podem suposar que l'emigració serà continguda o bé que el contacte de nostra societat, els musulmans, perdran la fe. Aquesta religió vendrà com la nostra, un suplement d'armo facultatiu. Formulem l'hipòtesi optimista, que l'islam se negarà dins l'aigua tosca de la indiferència religiosa. Mas l'altra hipòtesi, la pessimista, és ben mai plausible. Se contunyan i tal, podem suposar que el nom dels drets de l'home i de l'antiracisme, nostra societat laïca i democràtica capitularà pauc a xapauc. El blasfemo serà restablit passible dels tribunals. El delit d'islamofòbia votat per el Parlament i el jihad serà el cor de la societat. Bon, un escrits per la polèmica. Pla seguir, més escrits per la pluma d'un gran escrivà que nos vol fer suscar. Torni a dir, publicat per l'ADO, dins la col·lecció Escrits polítics. Per lo comandar, podeu sonar l'ADO al 05 603 40 09 33 o escriure a la secció albigeso del Partit Occità, poc.albiges@wanadu.fr. L'associació Escola Occitana d'Estiu organitza la 5a Escola Occitana d'hivern, estage immersiu de llengua i cultura occitana a Sant Antonín, del 26 al 30 de desembre. Les activitats de la setmana mesclen cursos de llengua en dialectes gascú i lengadocià, expausats, tallers, cants, dansos, espectacle i la possibilitat de practicar d'esports d'hivern.
Totes les activitats, i comprès l'albergament i els repaises, se llevaron al molí de Rumegús, la qual se fa únicament en passeig complet, albergament, repaises i curses. Per so de les activitats, sabem que Andreu Vinyolos organitza una visita documentada dels arxius de Sant Antoní. Pau Burgan fa una classe de toponimia del Parsà. Bernat Bergelo, Bernat Contaire, anuncia una conferència contada sul món de les prigundús, que avui tu saber què és això. El preu de l'escola occitana d'hivern és de 180 euros, 150 euros per licears, caumaires, estudiants i menys de 25 anys. Si ne voleu saber mai, podeu escriure al corrier de l'escola, eoe@wanadui.fr. I anant clavar amb un altre mostro, de Just la Bumbo, l'ujas de la guerra d'imatges transatlàntico, de 1946 a 1956. La toco de la mostra és de trobar la resposta a aquesta qüestió. Per de què la capitalitat artística mundial o passet d'empell la Segunda Guerra Mundial o de París, Europa, a Nova York, Estats Units? Amb la Guerra Freda, el gran cos de la llibertat mundial, l'Occident, era reduït als Estats Units, que els europeus de l'Oest paticien la postguerra. Foguet als Estats Units que la pintura se faguet abstracto. Foguet als Estats Units que nasquet l'art internacional Made in America. Pollock, Motherwell, Rothko. En París n'havia un prou amb Picasso, com abans la guerra. La mostra del MACBA amassa mai de 400 obres que conten la naixença de l'art contemporani, com a fill del mercat i de la ideologia dels blocs. Les obres han estat ordenades cronològicament, acompanyades de revistes, fotografies i filmes. La mostra és d'oberta fins al 7 de gener, al MACBA, Museu d'Art Contemporani de Barcelona, a la plaça dels Àngels. I això és tot. Podeu seguir la informació en occità dins OcTVNet, Ràdio País, radiolenguadoc.com i Catalunya Ràdio en aranès. Al cop que ven.